Bona tarda. Avui estem amb Oriol Berenguer i Pinyol, que és un advocat especialitzat en dret administratiu amb una trajectòria destacada en l'àmbit de la seguretat alimentària i la sostenibilitat i el dret dels aliments. En l'àmbit professional, Oriol, has estat soci cofundador de Recop, una cooperativa dedicada a la transformació del sistema alimentari i per anar cap a un model més just i sostenible. També la teva trajectòria inclou 12 anys com a director de la Fundació del Banc dels Aliments a les comarques de Lleida, on vau impulsar projectes com el menjador, el palet o l'àrea de nutrició, i també vas impulsar la delegació de Lleida d'Espigoladors. A més, avui el nostre entrevistat i convidat, l'Oriol, és doctorant en dret de l'alimentació i ha centrat la seva tasca en la promoció dels sistemes alimentaris locals i en la defensa del dret a una alimentació adequada. La teva implicació no només és en l'àmbit del dret a l'alimentació, sinó també en el teixit associatiu i cultural a nivell de la ciutat de Lleida, on has participat activament en projectes que promouen la llengua i la cultura catalanes i actualment també és president d'Òmnium Cultural Lleida Ponent, càrrec que ocupa des del maig del 2024, després de ser escollit per l'Assemblea General. En tot cas, avui parlarem d'alimentació, del dret dels aliments i també dels reptes i dels futurs que tenim dels diferents mercats a nivell de ciutat. I començaríem, doncs, Oriol, amb una pregunta, que la pregunta seria que l'alimentació és un sector clau per l'economia, però també pel benestar de la societat, i centraríem potser primer en l'àmbit global. Creus que Catalunya dona prou importància a l'estratègia alimentària com una política pública en l'àmbit del territori català? Catalunya ha estat la primera comunitat autònoma que ha començat a establir les bases d'una estratègia alimentària. Jo crec que això ja és un pas molt important, segurament també pel pes que té l'economia, el món alimentari en general, però sí que, com a mínim, jo crec que és important que es comencin a establir aquestes bases, més que res perquè ja comencem a veure els límits de com han funcionat els sistemes alimentaris actuals, la globalització i la consideració exclusivament com si fos dels aliments com una mercaderia, com una altra, sense tindre en compte tots els elements que giren al voltant d'un aliment, com és la salut, com és el medi ambient, com és la justícia. Tot això moltes vegades ens n'hem oblidat, hem deixat que el mercat dissenyés per nosaltres com havia de ser el sistema alimentari i per això és important que sigui precisament Catalunya la que comenci a establir bases per fer una política pública alimentària. Crec que la paraula política alimentària s'ha de posar sobre la taula per començar a moderar aquests efectes que poden posar en perill en un futur no molt llunyà el nostre dret a una alimentació adequada. I ara baixaríem a Lleida i Terres de Ponent, on ens en sentim orgullosos, sempre hem dit, del nostre sector agroalimentari, però tot i sentir-nos orgullosos, creus també que des de Lleida i Ponent s'està fent prou perquè aquest sector agroalimentari també sigui referent i sobretot sigui sostenible en aquesta vinculació del sector amb el que és l'alimentació? Bé, és una pregunta interessant. S'han començat a fer coses. S'han començat a fer, per exemple, un estudi pioner sobre la sostenibilitat o el futur dels cultius que han de veure les terres de Lleida en els propers anys, per exemple, en un context de canvi climàtic. Això ja des de la Diputació de Lleida, des del seu moment se va fomentar. Crec que és un pas, com a mínim, és un salt qualitatiu a nivell de consciència política de que realment cal fer alguna cosa, és a dir, que les coses tal com s'estan plantejant ara tenen data de caducitat, no tenim l'aigua que necessitem per mantenir els cultius, segurament no la tindrem en un futur, moltes coses canviaran, doncs segurament l'aposta per monocultius també ens posa en risc a nivell de renda territorial, quan estem centrant-nos exclusivament en determinats sectors, sabem que això ens pot generar problemes en el futur i després ens oblidem d'una cosa molt important, que és l'autosuficiència com a territori, és a dir, de la capacitat que tenim també de generar una alimentació sana i saludable per als nostres ciutadans. I, per exemple, dic això perquè quan hi va haver la crisi de l'oli, fa 2 anys, doncs hi havia Banc dels Aliments que van deixar de repartir oli pels preus. I això va ser precisament perquè no va haver una estratègia en el seu moment de subministrament a un preu just adequada en el seu moment. I el que va passar és que els compromisos d'exportació de l'oli van provocar un augment de preu que també va repercutir a casa nostra. Per tant, també és important que pensem en l'abastiment del territori i en que nosaltres també tenim un dret a l'alimentació. Ara parlaves de la teva experiència precisament al Banc dels Aliments i també, com dèiem, amb d'altres cooperatives, com ha pogut ser Recop. Des de la teva experiència, com valoraries aquesta experiència que tens en el context de l'estratègia alimentària
I ja obriríem segurament una altra línia, que és el malbaratament alimentari, no? Perquè moltes vegades també el banc dels aliments està concebut o d'això dintre d'una estratègia de que sobre o que hi ha una part de l'alimentació que no va precisament a consum i una mica com creus que això s'hauria de vincular? Bueno, són temes que al final van més relacionats del que semblen, no? A vegades quan parlàvem de dret a l'alimentació, malbaratament, no? Com aquests conceptes s'acaben relacionant. Doncs sí, al final veiem que els límits del sistema alimentari passen per polítiques més sostenibles i hem tingut durant molts anys la sensació que desaprofitar aliments, desaprofitar tots els recursos que hi havia darrere de la producció d'aquests aliments, perquè al final no parlem només d'unes fruites, d'unes verdures, sinó de tots els recursos naturals que hi ha al darrere, de l'energia que s'hi ha dedicat per transformar quan estem parlant de productes elaborats. Tot això, doncs, al final, són recursos que ja no ens podem permetre desaprofitar i que durant un temps, davant dels aliments, va ser un instrument molt útil perquè els excedents, bàsicament, eren productes finals, però ara ja estem canviant de paradigma i estem treballant en la línia d'economia circular. És a dir, aquests excedents alimentaris s'han de poder utilitzar en el mateix procés productiu i aquí hi ha la llei del malbaratament que introdueix aquesta lògica, prioritza la prevenció i prioritza els plans preventius a nivell empresarial. I aquesta és una mica la clau, diguéssim, per evitar tot aquest desaprofitament. Un dels grans reptes és la distribució i el consum. I en el marc de la distribució i el consum, qui creus que hauria de ser la prioritat per consolidar aquesta estratègia alimentària de país o també quin és el vincle que haurien de tenir? Vull dir, en moltes de les ciutats s'ha perdut el vincle entre el consumidor i el productor. I a Lleida, fins ara, precisament era de les ciutats on més estava vinculat, no? Com creus que podríem revertir aquestes situacions? Sí, clar, aquest és l'element clau, no? Un dels elements, n'hi ha més, però sobre la sostenibilitat alimentària és la proximitat, no? És a dir, com recuperem d'alguna manera això, no? El vincle directe entre productor i consumidor o com reduïm la cadena. Estem parlant a vegades en el mercat global que la fruita de Lleida passa per 14-15 baules abans d'arribar al consumidor final, és a dir, centrals que van passant-se palets i palets. Clar, això és una despesa energètica, és una despesa inassumible i que hem de començar a pensar també que això, que recuperar, en relocalitzar en la mesura del possible part de la producció dels aliments. Evidentment no vol dir una sobirania excloent, sinó pot haver intercanvis, però hem de pensar també que ho hem de moderar i hem de pensar en clau d'autosuficiència també alimentària. I com fer-ho? Jo crec que només es pot fer, és una opinió, evidentment, cada un dirà la seva, des d'instruments de política pública. Instruments de política pública que impliquin la participació de tots els agents de la cadena alimentària. I aquí podem parlar, hi ha hagut experiments com consells de l'alimentació, consells de l'horta, en el que posem sobre la mateixa taula totes les parts i en les que busquem estratègies que ho puguin fer possible, perquè no podem, per exemple, centrar-nos exclusivament en fomentar projectes agroecològics a l'Horta de Lleida, per exemple, que parlaves a nivell local, si després no tenim sortides que facin viables i no tenim canals de distribució, perquè els supermercats no agafen aquests aliments de petites produccions, si no hem preparat també una part, diguéssim, de distribució. Si això no ho posem a la mateixa taula i no dissenyem estratègies que combinin tots aquests elements, difícilment podem donar el tom a la situació. Oriol, ja aniríem acabant i ho voldrem fer perquè aquest ideal el dediquem també als mercats municipals i justament som aquí, al centre històric, a les portes d'un mercat municipal que fa molts anys que està tancat, que és el mercat de Santa Teresa, però que ens serveix per mirar el passat, no? Tots aquells mercats que hi havia a la ciutat de Lleida, que el propi ideal en parla, no? Des del mercat de Sant Lluís, el mercat de Santa Teresa, el mercat de la Bordeta, que ara són els bucs d'assaig, el mercat de Fleming, que en aquests moments es troba en plena decisió sobre el seu futur, el mercat de Cap Pont, però també voldríem preguntar-te també, en totes les ciutats els reptes dels mercats estan molt vinculats amb l'estratègia alimentària i més a nivell de Lleida ciutat. Quins creus o quines serien les teves recomanacions, la teva opinió, les teves reflexions, la teva valoració respecte a com les ciutats han de repensar aquests mercats municipals? Bé, clar, el mercat municipal és una de les eines que té de política pública alimentària l'administració. No en té gaires, és a dir, al final el sistema econòmic està marcant pràcticament com ha de ser el sistema alimentari
però les administracions encara tenen eines, i una molt important són els mercats municipals. És una xarxa molt important d'espais públics en les quals tu pots condicionar d'alguna manera què és allò que s'hi ven, no? I tu pots decidir i pots d'alguna manera orientar i fer política, que al final que és el que volem, no? Quan volem recuperar tots aquests contactes entre productors, consumidors i tal, necessitem eines per poder-ho fer. Els mercats municipals és una de les principals. Com fer-ho? Jo sempre, a mi m'il·lustra molt un procés participatiu que es va fer a Azpeitia, al País Basc, on van decidir que el mercat municipal seria un espai exclusivament per a les fruites i hortalisses de la zona, que havia de ser un lloc on, d'alguna manera, privilegiat o en el que es buscava és precisament l'entrada d'aquest producte. I a més es va buscar una forma molt interessant, que era una fórmula cooperativa en la que el productor directament no s'havia d'encarregar de la venda. Per tant, es buscava aquest canal directe amb el consumidor a través d'una cooperativa sense ànim de lucre. Per tant, hi ha fórmules, aquest és un exemple. Jo crec que al final cada ciutat, cada municipi ha de buscar la seva manera de recuperar i donar vida a aquests espais, però pensant en el futur, és a dir, no pensant en el que eren fa 50 anys, perquè segurament no té cap sentit, però pensant en el futur i pensant en el que deies tu, amb una clau estratègica. Per a què els volem fer reviure i amb què ens poden ajudar. Jo crec que poden ajudar a mantenir una horta viva, a mantenir la capacitat de Lleida de tindre els mercats amb aliments frescos, sans, nutritius, saludables, i amb la de construir des del municipi un sistema alimentari més just i sostenible. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Oriol. No sé si t'ha quedat alguna cosa a dir que volguessis comentar-nos, però en tot cas sí que agraïm molt l'entrevista, la participació en aquest ideal i de ficar la teva experiència, la teva trajectòria sobre el dret dels aliments, que crec que ara és una cosa que a vegades se'n parla poc, però que n'estic segura que d'aquí 10 anys, quan miraran aquesta entrevista en un futur, serà un dels temes que més ressonarà en les ciutats i com es van configurant la política pública d'aquestes ciutats. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.